Jo sempre dic que soc mecànic, soc matricer, no? Jo soc del ferro, no? Pues passar de tocar ferro a negociar, a parlar de sentiments, de desenvolupament, de formació, d'acords, va ser un canvi molt radical per mi, no? Llavors, clar, jo crec que una de les avantatges és que el llenguatge que s'ha de mantindre amb el sindicat, jo el coneixia, no? No era un expert, però sabia per què demanaven coses, sabia on estaven les línies i hasta on podíem arribar, perquè si passaves d'allà, ni la direcció ho podia entendre ni el sindicat. Llavors jo crec que això per mi va ser una experiència molt important. Jo recordo quan teníem aquí a Martorell només la part de mecànica, que és que ara una part del que s'haurà. Encara veiem la diferència de color aquí al sostre, eren les naus antigues, i clar, això era molt petit. Quan venies aquí estava els recanvis, que era molt petit, i clar, de bé que es va planificar aquesta megafàbrica, perquè jo crec que en aquell moment quasi que era la fàbrica quasi la més gran d'Europa i la més moderna. La SEAT el que ha fet és fer créixer la comarca. I prova que això encara té recorregut, i és que d'aquí a un temps Audi inaugurarà Audi Touring, que és una empresa que vam posar la primera pedra amb el Salvador Esteve, amb l'alcalde, que serà una empresa petita de dimensió però alta en tecnologia, perquè és una empresa on la marca Audi centralitzarà tota la matriceria que es produeix aquí a Espanya. Bueno, sí, és la part, és el cervell. Llavors ara el grup ja és un grup globalitzat. I abans la SEAT, quan va passar del 127 al primer Ibiza, va tenir que fer tot el desenvolupament del cotxe, des de la plataforma, la roda, la suspensió, el motor, la carrosseria, el canvi. Ara no, ara la plataforma ja s'ha desenvolupat al grup, perquè els que vam aprendre a conduir fa temps, vam anar a l'autoescola amb un 600, jo crec que el més emblemàtic després ha sigut a l'Ibiza. I ara té un germà gran, que és el León, que ens està donant moltes satisfaccions perquè representa més, diguéssim, Martorell, va néixer a Martorell, ha canviat a Martorell, està creixent a Martorell, o sigui, és com el germà gran de l'Ibiza, no? Però jo crec que l'emblema ara de la SEAT, si mirem els 63 anys que portem, el que més pes té és a l'Ibiza. No, igual que el vi. Si una ampolla de vi, si és del Penedès o és d'Alella o és vi, però no és el mateix, ni la uva, segurament ni el procés, canvia, no? A veure, el grup el que té és una part compartida, no? Diguéssim que és la part que no diferencia el cotxe, és la plataforma, i després, diguéssim, cada marca personalitza el seu cotxe, no? El mateix motor, hi ha una marca que vol que tingui una altra electrònica i el rendiment del motor és una mica diferent, segons sigui una marca més generalista, més esportiva, però això passa amb cotxes, diguéssim, de la gamma de SEAT, però també passa amb motors de Lamborghini, de Bentley, d'Audi o de Porsche. O sigui, el grup fa sinergies, però després cada marca, diguéssim, aprofita del puzzle el que necessita i es fa el seu cotxe, que jo crec que és una part de l'èxit del grup Volkswagen. El cotxe té una part emocional, però hi ha gent que en un moment determinat no és que vulgui anar a 200 per hora, és que vol accelerar i vol sentir la sensació aquesta de ostres, quin cotxe, no? Això ens passa a nosaltres amb el Cupra, sigui de l'Ibiza o sigui del León. Tu agafes un León normal, que ja tens prou per córrer, i agafes el Cupra i és que, clar, el soroll, quan trepitges el gas, és la sensació. Pel conductor normal, pensar que sempre té més potència de la que necessita no està malament. Però em trobo bé perquè jo ja, quan vaig estar a Alemanya, ja vaig tenir el canvi cultural, que no és només l'idioma. O sigui, moltes vegades no és entendre el que diu el teu col·lega, sinó el que vol expressar. Llavors,
Jo em trobo molt còmode al comitè executiu, a més amb la riquesa que han passat molts col·legues alemanys, ha passat també el president Miur, galès, amb una altra mentalitat. O sigui, per mi, diguéssim, ha sigut una riquesa, no? Compartir, dialogar, discutir, o sigui, jo em trobo molt còmode. Hi ha dos factors que són molt importants. Els alemanys són molt planificadors, no els agrada la improvisació, són puntuals. Per fer una reunió fan una prereunió, no? Per veure que estigui tot preparat, no? Els espanyols són més improvisadors, no? Escolta, si no ho tinc clar ja pensaré. Som una mica més ràpids, més flexibles. La crisi a SEAT ens ha afectat una part amb el volum, no? Perquè el volum estem molt concentrat a l'Euro 5, o sigui, Espanya, Alemanya, França, Itàlia, Anglaterra, no? Però també ens ha donat l'oportunitat de créixer a països que per nosaltres les ventes eren minoritàries. I també ens ha donat una oportunitat, que la crisi a Europa ha fet que ara el primer mercat que tenim ja no és Espanya, és Alemanya. I creix a Alemanya, que és el mercat més exigent que hi ha, jo diria, no a Europa, possiblement al món, ha posat més en valor els productes de SEAT, no? Doncs sí, però jo diria que més que a SEAT, a tota la indústria, a la comarca i a tota la indústria, perquè l'objectiu d'aquest centre és quasi que sigui de referència a Espanya. Formarem els millors professionals no de Catalunya, sinó d'Espanya.